Un viatge en camell. Has vist mai un camell? Els camells viuen als deserts. Saps què són aquests dos bonys a l'esquena? En diuen geps. Als geps hi ha molt de greix. Gràcies a aquest greix, el camell pot passar molts dies sense menjar ni beure. Per això, quan calia fer un viatge molt llarg pel desert, la gent feia servir camells perquè els portessin els paquets més pesants. Aquest camell va fer un viatge molt especial. Un matí, molt d'hora, l'Abraham i la seva dona, la Sara, van començar a carregar paquets a l'esquena del nostre camell. Mentre ho feien, parlaven d'anar a un país molt llunyà on viurien molt millor i serien més feliços. El camell va esbufegar i es va regirar. Ell no volia marxar del seu estable. Allà estava protegit durant la nit, coneixia els camins del voltant i sabia tornar tot sol. No li agradava gens ni gota canviar de casa. L'Abraham li va acariciar la cara. El meu amic Déu ha preparat un lloc on serem molt més feliços, li va dir. Tota la família està preparant l'equipatge. Al migdia ja estaven preparats. L'Abraham, la seva dona Sara, el seu nebot Lot, els criats i tots els animals. Van viatjar durant molts dies, però viatjar no era gens divertit. Quan feia molta calor, muntaven uns tendals que els feien l'ombra. Quan feia molt de fred, l'Abraham ajuntava tots els animals perquè es fessin escalforeta els uns amb els altres. De vegades estaven molt cansats i tenien set, però confiaven en la veu de Déu que els havia promès una llar molt millor. Quan trobaven un lloc tranquil amb arbres i aigua, muntaven un campament per descansar. Però el camell i els altres animals preparaven un tancat amb branques. Allà es quedaven durant uns quants dies i, mentrestant, el camell podia passejar lliure pels voltants de les tendes. El camell era molt tafaner. Li agradava explorar i aixecar les pedres amb la peülla, llepar amb la llengua enganxifosa les fruites i empènyer amb el musell aquells escarabats tan juganets. Però el que més agradava al camell eren les visites. L'encantava que arribessin altres caravanes amb altres camells coberts amb mantes de molts colors. En una d'aquestes caravanes el camell va veure una cosa que li va cridar l'atenció. Aquells camells eren una mica estranys. Eren més alts, amb les potes llargues, tenien menys pèl que els altres camells i a més només tenien un gep. L'Abraham va sortir de la seva tenda i es va acostar al cap de la caravana. Parlava en una altra llengua. Però amb gestos l'Abraham li va fer entendre que podien descansar al campament. Quan va arribar la nit, l'Abraham va buscar el camell per portar-lo al tancat. Has vist, camell? Va fer l'Abraham. Són dromedaris. Oi que són xulos? Venen des de molt lluny i estan cansats. Sigues simpàtic amb ells, d'acord? El camell no les tenia totes. Menjarien la mateixa herba que ell? Dormirien de genolls o drets? Farien olor de camell o de cavall? L'Abraham el va lligar a prop d'un dromedari blanc. El va ensumar i... sí, feia olor de camell. De seguida els homes de l'Abraham van portar herba fresca i el dromedari va començar a menjar movent els llavis d'un costat a l'altre. El camell també va menjar movent la boca d'un costat a l'altre. Quan van acabar, el dromedari
es va estirar i es va agenollar, primer les potes de davant i després les del darrere. El camell va bramar i es va agenollar doblegant ell també, primer les potes de davant i després les del darrere. El camell i el dromedari es van mirar. Ves per on? No eren tan diferents, no eren tan rars, només eren diferents pels geps. Els llums de les tendes es van anar apagant. El dromedari va recolzar el cap al coll del camell i es van adormir. L'Abram i la seva caravana van fer un viatge molt llarg. Van conèixer moltes persones. Algunes tenien el seu mateix color de pell i vivien a prop. Altres venien de llocs tan llunyans que ni parlaven la mateixa llengua. Però a l'Abram tant li feia i sempre les va tractar amb bondat. Després de molt de temps, van arribar a un turó on hi havia una alzina enorme. Aquella terra era preciosa. Hi havia rierols, arbres, marjals plens de flors. Allà van tornar a muntar el campament i a construir el tancat. El camell estava molt cansat i es va dormir de seguida. A mitjanit va sentir un soroll que el va despertar. Era l'Abram que sortia de la seva tenda i mirava el cel ple d'estrelles. Llavors va semblar sentir una veu que parlava amb el seu amo. Aquesta és la terra que t'he promès, li va dir Déu. Descansa i fes-ne la teva llar. El camell va fer un bram d'alegria. L'Abram es va girar cap al tancat i li va acariciar el cap. Ja hem arribat, amiguet, va dir. Ja som a casa. Alguna vegada has canviat de casa? Has hagut de viatjar per viure en un altre lloc? No hi fa res on sigui casa teva o si és gran o petita. No hi fa res si té jardí o si vius en un edifici molt gran. El que compta és que hi viviu unes persones molt importants. Tu i la teva família. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, un camell, un dromedari i aquest conte ja s'ha fos.